Avui més de 400 alcaldes i alcaldesses, tots els presidents de les diputacions catalanes, acompanyats també de molts regidors i regidores, hem volgut ser presents al cor de Catalunya, a la capital de Catalunya, investits del símbol que representa el nostre poder democràtic, molts la vara, l'escut, l'espasí, per fer costat al president Mas i expressar el rebuig a unes imputacions i unes querelles polítiques que en democràcia no són acceptables. Hem volgut traslladar la veu dels nostres veïns i veïnes que aquests dies ens han expressat la seva indignació per aquestes imputacions i a través de cada alcalde i cada alcaldessa hem volgut fer sentir aquesta veu de rebuig al centre de Catalunya. Avui no només Barcelona, sinó cada racó del país expressa la seva indignació davant d'unes imputacions que en democràcia no podem acceptar. Estem defensant la dignitat democràtica de Catalunya i amb ella estem defensant el dret a decidir i molts de nosaltres el dret a que aquest país finalment pugui decidir les coses pel seu compte.